altre cop la presència a la zona de premsa, Va, aplaudiu-lo, quan passi per aquí. I la Milagros Blanco. Molt bé, bravo, papa. La companyia, sisplau, demanaríem que traslladem la zona de Un altre, sí. ¡Ay, Julia! A ver, Alba, ¿cómo lo haces? Papá, no me llama, que la puta. Bravo, bravo. Amb el 236, el Francesc Martol, el comandant de Quim, amb el 190, Gómez, del Montornès, No, no us estireu. amb el 74, l'Aleix Aznar, del Club Atlètic Laietània, amb el 172, el Miquel Mata, del Club Atlètic Vic, amb el 117, el Francisco Javier Avilés, del Club de Mataró, amb el 191, l'Agustí Bertrés, del Lluís de Mataró, amb el 33, el Francesc Torner Blasco, del Vigila Barcelona, amb el 68, el Tomàs Quita, del Club Atlètic Nou Barri, amb el 20, el Club Blau, amb el 76, el Francisco Borrell, del Club Atlètic Nou Barri, amb el 83, el Diego Vera, del Club Atlètic Caldes, Gisela. el 72, el Sánchez Víquez, també del Club Atlètic Caldes, amb el 72, el Francisco José Galán Rodríguez, del Club Atlètic Olesa, amb el 155, el Josep Eduard Ortiz, del Club Atlètic Nom, amb el 166, el Lorenzo Blanco, del Club Atlètic Rubí, amb el 124, tindrem el Daniel Fernández, del Club Atlètic Laietània, amb el 148, el Josep Fernández Aguado, del Club Atlètic Igualada, amb el 118, Francisco Fernández, del Club Atlètic Igualada, i amb el 119, l'Oliver Galindo, del Club Atlètic Barcelona. Jordi, no es pot estar aquí, Jordi, va. La campanya femenina participaran amb el 141 la Isabel García, del Club Atlètic Vic, i amb el número 1 l'Aurora del Pozuelo Madrid La Ploma. Desitgem molta sort. A continuació donem els premis del descens femení. Tercera classificada per la Milagros Blanco de la Joventut Atlètica Sabadell amb un temps de 34,27 i un percentatge de 75,08%. Entrega el un aplaudiment. Segona posició, el Lluís Casanova del Barcelona Atletisme Club amb un temps de 33,67 que havien suposat un percentatge de 81,47%. I
I en primera posició la Sílvia Cortés, de Boca Badalona, un temps de 28-14. I ha suposat un percentatge de 86,99%. Un aplaudiment per elles, foto de rigor, moltes aplaudimenes. Gisela. Què? Que ha corregut l'etapa? Sí? I què? Y mucho más. Gràcies, Lleida Guadiver, un temps de 24-33, un percentatge de 84,96%.